manifestar que estem especialment satisfets avui perquè tenim a la taula a dues dones que, sense que potser tinguin una gran visibilitat, són de les persones que més estan fent, elles i els seus equips, per les carències socials que en aquest moment es viuen en el nostre país, no? Sense la visibilitat que altres persones tenen, però amb unes conviccions molt clares, tant la convidada d'avui, Mercè Conesa, com la directora general de l'ICAS, que ens la presentarà, Carmela Fortuny, estan defensant un model d'estat del benestar, un model d'atenció a les persones més febles des de les conviccions personals i en un moment, doncs, de gran carència, no? On és més necessari. I entenc que les persones de les entitats socials que avui estem a la sala, que també som les que tenim més a prop les necessitats, doncs valorem especialment que hagin volgut participar, especialment, doncs, la ponent en el Fòrum Social Pere Tarrés, el País, d'avui divendres. Pensem que pot ser especialment interessant el que ens pugui dir i pot ser també especialment interessant el debat, el diàleg que després es pugui suscitar, pensant en aquesta col·laboració públic-privat des de la realitat, no teòrica, no demagògica, sense que transcendeixi en posterioritat pel que fa a l'aparador dels mitjans, sinó des del treball quotidià i proper en l'acció social, que la gran majoria de les persones que avui estan a la sala o esteu a la sala, doncs porteu a terme en el vostre dia a dia. Mercè Conesa, a més, ve avui aquí en la seva doble condició d'alcaldessa, màxima proximitat amb la ciutadania, i com a vicepresidenta de la Diputació de Barcelona i responsable, doncs, de l'àrea de benestar social, la que atén els alcaldes, els regidors, els tècnics de serveis socials que estan vivint dia a dia la realitat del nostre país. Gràcies per ser-hi, gràcies per acompanyar-nos i passem la paraula a Carmela Fortuny, que farà la presentació de la ponent. Moltes gràcies, Oriol. Molt bon migdia a totes i a tots. Jo sí que vull començar la meva breu intervenció dient que em sento molt feliç. No puc evitar que sentiu i que noteu que em sento molt feliç i en aquest sentit, doncs, agrairé a la Mercè que hagi pensat en mi en poder fer aquesta presentació. Per parlar de la Mercè, doncs, us he de dir que és alcaldessa de Sant Cugat, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, llicenciada en Dret, màster en gestió pública, una dona formada en lideratge i innovació, que té 45 anys, com jo, que està casada i que té tres fills, el Joan, la Bet i la Mireia. Un d'ells va néixer el mateix dia, no sé si la mateixa hora, que un dels meus fills. Per tant, també tenim complicitat amb aquest aspecte. La Mercè compta amb una intensa experiència tant professional com personal. En l'àmbit professional ha estat lletrada, ha estat professora, tinenta d'alcalde de carteres tan diferents però tan intenses com la cartera de Polítiques Socials i la cartera d'Urbanisme. I l'any 2010, concretament el dia 28, el Dia dels Innocents, oi, Mercè, recordes? Doncs va accedir a l'alcaldia de la ciutat de Sant Cugat del Vallès, ciutat amb la que jo, a més, doncs, també soc ciutadana, substituint a Lluís Recoder, que en aquell moment, doncs, com sabeu i com saben, doncs, va passar a ser conseller de Territori i Sostenibilitat, un relleu que clarament, doncs, va quedar refrendat a les urnes aconseguint la Mercè Conesa una majoria absoluta a les municipals del 2011. Una majoria absoluta i una manera de fer, doncs, que li va permetre continuar i volgudament continuar amb el projecte de ciutat, però deixant, i permeteu-me que ho digui d'una manera molt clara i molt transparent, deixant una mirada pròpia, deixant una manera de fer que ella sovint utilitza i una manera de ser. I recordo, Mercè, que en el teu discurs d'investidura ja ens deies: som i estem vivint uns moments molt complicats. Ens parlaves en aquell moment d'austeritat, ens parlaves de transparència. També ens parlaves de destinar la despesa en allò
on calia, en allà on calia, i a més doncs, deixar d'utilitzar aquesta despesa o d'eliminar-ne en aquelles actuacions que fossin de caràcter superflu. També ens deies que calia que vetlléssim per les persones que més difícil ho tenien, que més complicat ho tenien, però també ens parlaves d'ocupació, ens parlaves d'habitatge, ens parlaves dels joves. I aquí és on tu sempre has deixat aquesta empremta de prioritzar les polítiques socials. I avui, en el fòrum d'avui, amb la teva conferència, doncs segurament ben segur que ho podrem compartir, ben segur que podrem compartir doncs, que amb aquesta necessària inversió social aconseguirem més progrés, un progrés, un increment del progrés a nivell local, però sobretot un increment del progrés a nivell nacional. Mercè, realment em sento feliç de poder-te presentar avui. A les persones que avui ens acompanyeu, doncs permeteu-me que a banda del currículum i d'altres aspectes més professionals o més de l'acció política, doncs també doni una pinzellada de la identitat personal d'aquesta dona. La Mercè és una dona amb un alt sentit de la responsabilitat, una persona de consens, es diria que de consens amb els altres partits polítics, aquí en tenim testimonis, però també amb els veïns, i segurament que hauràs de trobar aquest consens també quan has de fer algun tipus de negociació amb els teus fills. És una dona compromesa, sense compromís res no ens serveix i res no podrem avançar. I per acabar, permeteu-me que amb la figura, amb la presència, amb la persona de la Mercè Conesa reivindiqui el paper de les dones en la política. Alcaldessa de Sant Cugat, una dona amb molt de futur i que seguirem de ben a prop. Moltes gràcies. Bé, molt bon migdia i moltes gràcies per aquestes paraules. Us haig de dir que m'incomoda que parlin de mi, sincerament, no és el que prefereixi. M'agrada més parlar d'altres coses. No considero que tingui doncs, en aquest sentit, aptituds rellevants com per destacar per sobre de cap altra persona de les que estem avui en aquest fòrum. Però sí que agraeixo moltíssim la possibilitat de parlar. Agraeixo la possibilitat d'expressar-me i expressar-me avui amb tots els qui doncs ens acompanyeu. Us agraeixo molt que estigueu avui aquí. Agrair doncs, la invitació de la Fundació Pere Tarrés, Josep Oriol Pujol, moltes gràcies. Agrair també al País que doncs, també col·labori en aquesta iniciativa i evidentment una forta abraçada a la Carmela que doncs, és una persona amb la que hem treballat conjuntament i en la que doncs, sabem que podem confiar en lluitar per un model social que defensi els més febles. De fet, dir-vos que bé, no, com deia la Carmela, potser pocs em coneixeu doncs, en profunditat i jo intentaré d'una banda parlar-vos del meu pensament polític i amb quins doncs, sobretot pensadors doncs, baso i per tant segueixo i fonamento aquest pensament i sobretot explicar-vos l'evolució d'una persona que és jurista, per tant llicenciada en dret i per què doncs, es dedica a l'acció social. De fet, em dedico a l'acció social des del moment que entro en política. Mai abans m'havia plantejat treballar amb l'acció social. Per què? Perquè la meva formació, com he dit, és jurídica i per tant és només en el moment que se'm planteja el repte d'entrar en política que entenc que si entro en política és per transformar la societat i fer-la millor. No té cap sentit si no estar en política. I per això el que demano a l'anterior alcalde, l'alcalde Recoder, és jo vull la cartera de serveis socials. Segurament la cartera que ningú vol, ningú considera important, tothom pensa, bé, aquesta no és la que importa. Doncs sí, jo vull aquesta cartera. No vull la cartera econòmica, no vull la cartera urbanística, no vull la cartera de la policia municipal, vull la cartera de l'acció social, és la que m'interessa. És amb la que puc parlar amb la gent dia a dia, és amb la que puc veure què està passant a la meva ciutat. És amb la que realment jo puc saber que la feina que faig té sentit. I tinc aquesta oportunitat. I per tant, a partir d'aquí començo a entendre i a aprendre d'assistents socials, de treballadors socials,
d'educadores socials, de treballadores familiars, començo a aprendre un món en el que jo no havia entrat o no coneixia, i començo a entendre la cabdal importància de que aquests serveis siguin propers als territoris, a les ciutats, als barris, i la cabdal importància de que un país tingui com una veritable estructura d'estat uns serveis socials que funcionin, una acció social que funcioni. Però deixeu-me anar una mica més enllà. Aquesta acció social que ha d'estar plantejada des d'una política de país com una estructura d'estat no només ha de ser una acció social que surti de l'administració pública, de cap manera. Per la nostra tradició, per la nostra cultura, sabem que avui dia aquesta acció social es desenvolupa també des de molts altres llocs, des de la societat civil, des de les entitats, des de les organitzacions. Per això, més que mai, el tercer sector té un paper fonamental i essencial també com a estructurador de l'acció social d'un país. El nostre país, Catalunya, no pot desenvolupar una acció social veritable sense comptar amb l'acció que està duent a terme el tercer sector. I crec que això ens caracteritza molt com a país, que som capaços de tenir aquests sistemes mixtes, aquests models mixtes, que ens enriqueixen i que ens fan més forts. Per tant, haig de dir que, i tindrem ocasió de parlar-ho, m'espanta moltíssim la reforma que planteja en relació als serveis socials l'administració de l'Estat, perquè pretén precisament anar a vulnerar aquesta relació i aquest sistema mixte que a Catalunya ens està funcionant. I funcionant amb mancances, evidentment, però que ens està permetent tenir una xarxa que arribi al màxim, una xarxa que arribi a tot el territori. Mireu, fa un parell d'anys, ja com a alcaldessa, vaig fer la inauguració del curs acadèmic davant la comunitat docent de Sant Cugat, ho celebrem cada any, i teníem doncs, tota la comunitat educativa, i el meu discurs el vaig centrar en fer la reflexió als educadors, a les educadores, en relació a la societat que vivim avui dia, que és una societat tan moderna, és una societat on tot passa tan de pressa, on depenem de l'iPad, del mòbil, on tenim tanta tecnologia, on els aprenentatges que fan els nostres infants, els nostres fills i filles, són tan també orientats a sortir-se'n en aquest món tecnològic, i en canvi estem donant molt poca importància a les humanitats. I les humanitats, preses com a base de l'educació, ens permeten una qüestió que és fonamental per tirar endavant la cohesió social, que és un factor d'entendre que l'altra persona, de posar-nos al lloc de l'altra persona, entendre que la persona que tenim a davant ha de ser tractada com si fóssim nosaltres mateixos. Això és la base de l'empatia, posar-nos en el lloc de l'altre, però fins i tot us diria més, no? Si fóssim capaços de transmetre als nostres nois, a les nostres noies, que per anar endavant com a comunitat hem de respectar a tots els membres d'aquesta comunitat i tenir en compte a les altres persones com si fóssim nosaltres mateixos. Aquesta formulació no la faig jo, la fa una pensadora nord-americana, filòsofa i catedràtica d'ètica, que és la Martha Nussbaum. I de fet, seguint la línia de la Martha Nussbaum, m'agrada molt com ha desenvolupat el concepte de la necessitat de creació de capacitats de les persones. De fet, tant ella com Sen ens indiquen, i crec que la situació que tenim avui de tanta complexitat, la situació d'evidència de pobresa, realment ens indiquen d'una manera molt clarivident que la pobresa no és només una manca de recursos econòmics, que sí que ho és, sinó que també és una manca de capacitat de les persones. Per tant, diríem que en aquest moment nosaltres, que fins ara hem mesurat el creixement dels països, el creixement dels territoris en base al PIB i per tant amb un criteri estrictament economicista, no ho hem fet
o no tenim una manera de mesurar, o uns indicadors sí que n'hi ha, però no hem establert una manera de mesurar la creació de capacitats de les persones. I quan no hi havia crisi econòmica, quan anàvem bé, quan hi havia una època de creixement econòmic, teníem unes dades d'un PIB elevat, però en canvi teníem una mancança claríssima en creació de capacitats, i això ho demostra l'informe PISA en les seves edicions i edicions. No estàvem creant les capacitats suficients als nostres nois i noies perquè es fossin capaços després d'enfrontar-se amb unes situacions de complexitat social. Per tant, ens trobem avui ja en una situació de crisi molt forta, amb un nivell, jo diria, no només d'urgència, sinó també d'emergència, i hem d'actuar a dos nivells. Actuem al nivell d'aquesta emergència, per tant, totes les administracions fem els màxims per posar els recursos allà on ens hem trobat aquella situació de pobresa, de manca de recursos econòmics, de manca de les necessitats bàsiques, però en canvi estem descuidant, i això no ens hauria de passar o no podem permetre que ens passi, aquella part de creació de capacitats. És a dir, vinc a fer una alerta, que el fet de destinar recursos a parar el cop de la pobresa, el cop de la mancança de recursos immediats, no ens despisti d'un horitzó més a mig i llarg termini, que és precisament la creació de capacitats, abundant la creació de capacitats. Per tant, diria que hem d'aixecar la mirada i atacar també el mig i llarg termini, oferint aquestes eines a la ciutadania. I us ho posaré amb un exemple, no? Un exemple molt bonic que l'utilitza el poeta Joan Margarit i que a mi m'agrada molt, i que explica que la humanitat i la civilització s'ha anat dotant de tots aquells mecanismes per fer front a l'adversitat, a l'intempèrie, als canvis climàtics. Hem parlat molt de canvi climàtic, la Unió Europea es posa objectius de canvi climàtic. Posem-nos objectius socials, posem-nos objectius, ara comença a posar objectius socials, però fins ara hem anat parlant molt de canvi climàtic, però no hem parlat de la capacitació de les persones, que realment és fonamental. Joan Margarit, en aquest exemple, explica que la humanitat hem desenvolupat tant a través de la tecnologia, a través de la ciència, tants avenços que hem arribat al segle XXI on, si tenim fred, apretem un botó i tenim calefacció. Si estem malalts, anem al sistema de salut i trobem segur un mecanisme, una tecnologia que ens podrà tractar aquell mal físic. Però, en canvi, no hem estat capaços encara, al segle XXI, a tractar el mal moral o la manca de capacitat. Quan ens veiem incapaços, ens veiem fracassats per abordar situacions socials que se'ns plantegen. Com aconseguim que l'home, la dona, la ciutadania no estigui a la intempèrie quan es troba en una situació que va més enllà d'aquest plànol físic, i per tant es troba en un plànol que va més enllà del plànol físic? L'única manera és havent dotat les eines de capacitació d'aquella persona, havent possibilitat que aquella persona tingui recursos culturals, recursos en l'aprenentatge, recursos en la formació. I això és, per tant, fonamental i ens esdevé un repte de cara a aquest segle XXI, que ens ofereix tantes oportunitats, però també tants reptes. Per tant, us diria que el que pot semblar contradictori, no? Hauríem d'anar, malgrat el moment de crisi econòmica i d'evidentment abordar l'emergència, hauríem de seguir invertint o intentar trobar la manera d'invertir en aquesta creació de capacitats perquè les persones tinguin oportunitat.
desenvolupant una mica aquest concepte amb els diferents equips, tant de la Diputació com de Sant Cugat, dèiem, bé, però realment com es creen avui? Quines possibilitats tenim de crear capacitats? El món local pot crear capacitats? Doncs sí, les administracions locals, els ajuntaments, podem i som capaços de crear capacitats. Per què? Perquè som capaços de generar ecosistemes. Ecosistemes en els que no només actua l'administració local, sinó on actua l'administració supralocal, on actua l'empresa privada, on actuen les entitats del tercer sector, on actuen les entitats culturals, però on també actuï el ciutadà. Si nosaltres volem donar l'oportunitat a que tots els ciutadans tinguin oportunitats i puguin desenvolupar-se com a ciutadans actius i responsables, hem de ser capaços de generar diferents ecosistemes perquè això sigui possible. Però no ho podem fer sols. La creació d'ecosistemes ha d'anar lligada i, per tant, intrínsecament lligada a una estratègia. A una estratègia on, des de la mateixa ciutat, dels que lideren la mateixa ciutat, siguin capaços de prioritzar l'acció social en tots els eixos de govern que faci aquella ciutat. Això implica, i en el cas de Sant Cugat, nosaltres ens vam dotar d'una estratègia per generar un ecosistema que fos o que pogués donar el màxim d'oportunitats als nostres ciutadans i ciutadanes. I en aquest sentit, aquesta estratègia ha de tenir un component econòmic, per descomptat, i tant, hem de tenir en compte l'economia, però no només basar-nos en l'economia. Ha de tenir una estratègia social i ha de tenir també una estratègia ambiental, perquè el ciutadà, la persona, es desenvolupa en un entorn. De fet, són moltes ja les ciutats de Catalunya que són ciutats educadores. Per tant, són ciutats que han desenvolupat uns sistemes perquè a tota la ciutat el ciutadà pugui aprendre, pugui capacitar-se, pugui instruir-se i pugui també tenir recursos per fer front a els conflictes del segle XXI. Però també cal que des del plànol, i us deia, l'estratègia ha de ser triple, econòmica, social i ambiental, des del plànol econòmic cal que l'estratègia també la tinguem molt clara. I vull fer esment en diverses qüestions de l'estratègia econòmica, per després donar lloc al debat, de seguida acabaré. Una estratègia econòmica ha de ser la incorporació de les clàusules socials en tota l'acció de govern. Precisament amb la reunió prèvia que hem tingut en parlàvem. És un tema fonamental. Però si no som capaços de traslladar, no només des de la direcció política, sinó també que els cossos tècnics entenguin que aquesta és una necessitat absoluta avui per garantir un model diferent de prestació de serveis i un model d'oportunitat per a les persones del territori, no aconseguirem salvar aquesta interpretació restrictiva que se'ns fa de la llei en la majoria de vegades. A tots els ajuntaments hi tenim dificultats a vegades per implantar aquests sistemes de clàusules socials. Una altra reflexió entorn a l'estratègia econòmica. Les empreses del territori, les empreses implantades a cada ciutat, han de jugar també en aquesta estratègia. I han de jugar, d'una banda, evidentment, la responsabilitat social corporativa, però no en tenim prou. Jo crec que hem d'anar una mica més enllà. I em direu, oh, un moment de crisi, l'empresa potser no està tenint els beneficis que tindria. Bé, evidentment, s'ha de mesurar, però en qualsevol cas, crec que a les empreses els hem de demanar un retorn social en el territori on estan implantades. Què vull dir amb això? Vull dir que les empreses estan utilitzant el talent de la nostra ciutadania, estan utilitzant les facilitats, els recursos, les infraestructures de la ciutat, estan utilitzant el capital humà de les ciutats. I precisament per poder fer millor la feina cal que facin aquest retorn social al territori on estan implantades. I crec que és aquesta una línia que podem treballar cada vegada més amb les empreses, tenir-les implicades també dins aquesta estratègia
econòmica, social i ambiental. També en l'estratègia econòmica, una tasca que jo crec que les entitats del tercer sector heu fet i la feu cada dia millor, que és no dependre de la subvenció. I això cada dia ho esteu fent millor. I aquest també serà una qüestió, o és una qüestió clau. És una qüestió clau. Ser capaços de poder desenvolupar els projectes comptant en què la dependència de l'administració no pot ser l'única. Hem de canviar els paràmetres. I per tant aquest també és un treball o un camí a recórrer. Dins aquesta estratègia econòmica, jo també exigiria que les administracions públiques puguem incorporar en els concursos públics el retorn social de la valoració o avaluació del retorn social que tindrà l'empresa que guanyi aquell concurs públic. Concurs públic, sigui d'enllumenat, sigui d'escombraria, sigui... Avaluem el retorn social, perquè si no, les empreses o les entitats que sí que tenen una veritable vocació social estan quedant enrere respecte d'aquelles que tenen una intenció pura i estrictament economicista. Vaig acabant. Crec que és un avenç que els objectius 2020 de la Unió Europea hagin començat a posar objectius concrets en matèria de creació de capacitats. Per exemple, amb el tema de la reducció del fracàs escolar, que s'han posat ja objectius concrets, amb el tema del nombre de persones llicenciades universitàries, hauríem de fer un esforç més amb el tema de formació professional, crec que Unió Europea ha de fer aquí un pas important en aquesta qüestió, i en aquest sentit el que us diria és que s'hauria d'haver fet o afrontat molt abans aquesta qüestió, perquè, com us deia, fa molts anys que sí que tenim objectius concrets en temes de reducció d'emissions de CO2 i fins ara, fins a arribar a 2013, no havíem tingut uns objectius concrets en el tema de lluita de fracàs escolar. Hem anat errats, no ho hem fet prou bé. Finalment, i per acabar... Us he esmentat abans ja la dificultat de la llei de racionalització de l'administració local. Per nosaltres aquesta és realment una veritable contrarreforma de l'estructura territorial i per tant en cap cas crec que sigui una simple actualització del marc competencial, sinó realment un atac frontal a la cohesió dels nostres pobles i ciutats. I ho veig de veritat d'aquesta manera. Quan les administracions locals tenim o som causants del 4,1 del deute públic, per tant som les menys endeutades i ens facin passar pel raser com si fóssim les que fan un dispendi inadequat, creiem que no és acceptable. I menys quan qui està aguantant en aquest moment la tensió social que hi ha al país som les administracions locals i és des dels nostres equips bàsics de serveis socials, que estan absolutament tensionats per la situació que hi ha al carrer. Per tant, és inacceptable que ens vulguin imposar aquesta reforma i, d'altra banda, que ens treguin aquesta competència. Perquè traient aquesta competència, el que fan, d'una banda, és treure els ulls i treure les orelles aquell que més de pressa pot respondre. I això jo crec que és sincerament una falta de visió i una falta de criteri i de rigor i de respecte a la dignitat de les persones. Per tant, segueixo reivindicant el paper del món local en la prestació dels serveis socials, tot i que sé que si s'implanta la reforma no hi haurà cap problema perquè hi hagi entesa entre l'administració de la Generalitat i el món local per poder garantir aquesta base, perquè com us deia en el principi de la intervenció, és una infraestructura bàsica per construir un model propi, és una infraestructura d'estat de la qual no podem prescindir. Proposaria
un gran acord o un gran pacte entre diferents actors, els públics, els privats, la societat civil, les entitats del tercer sector, per doncs, posar-nos a preparar doncs, un model de molta més sensibilitat, un model molt més actiu en relació doncs, a l'acció social que, doncs, que estem desenvolupant en aquest moment. I per això conclouria doncs, amb unes propostes o unes idees. No? D'una banda, amb què ens cal que tots, entre tots, ajudem a recuperar la dignitat de la política i els lideratges basats en valors humans. Ens és fonamental. Si els líders polítics no tenen una base sòlida en valors humans, bé, doncs, sincerament, crec que tindrem grans preocupacions en relació a les decisions que es poden arribar a prendre d'ara en el futur. També tenim la necessitat d'incorporar la visió social en totes les àrees d'acció pública, perquè ha de ser entesa l'acció social com l'oferiment d'oportunitats a la ciutadania. No ha de ser entesa com doncs, atendre la necessitat d'urgència, que aquesta ja la fem i l'haurem de fer i esperem que aviat l'haguem de fer amb menor dimensió del que l'estem fent. Per tant, l'acció social ha de ser, o la visió social ha de ser entesa de manera diferent. Crec que ens hem de dotar d'aquesta estratègia econòmica, social i ambiental que ens permeti crear noves aliances entre el sector econòmic i el sector social. I per tant, és indispensable que el sector econòmic s'incorpori o incorpori el retorn social de la seva activitat. I no ens conformem només amb la RSC. Crec que les administracions públiques també hem de justificar el retorn social de les nostres accions. Com ens gastem els diners i quin retorn social té això. També crec que els bancs que han estat ajudats amb diners públics han de fer el seu retorn social. Els hi hem d'exigir i no ho estan fent. Crec que el paper dels ajuntaments com a generadors d'ecosistemes és un paper molt interessant, perquè fan de generadors, fan d'escolta, d'orelles, de vista, de visió, de què està passant a la realitat, als barris. Crec que els ajuntaments han d'apropar els seus serveis a cada barri. No hem d'esperar quedar-nos al despatx i esperar que arribi aquella persona amb el problema. Hem d'anar nosaltres a buscar si hi ha un problema. Hem de sortir al carrer, hem d'estar al carrer. I crec que aquesta generació de diferents ecosistemes ens farà tenir molt més adequadament el pols del que està passant. El tercer sector social és l'aliat imprescindible en el procés de capacitació de les persones. Vull denunciar, com ja he dit, la línia erràtica del govern de l'Estat, que el que fa és desempoderar els governs locals, però això va directament en perjudici de la ciutadania. Crec que en aquest moment hem de demanar al govern de la Generalitat que lideri activament aquesta acció social, que la lideri, que no tingui por, que estarem al darrere, estarem al costat, anirem junts, però que lideri aquesta acció social que necessita el país. Crec que hem de tenir aquesta perspectiva de la doble intervenció. Una intervenció immediata és la que tenim ara. Tenim situació d'emergència, no la podem obviar, evidentment, però també hem d'anar treballant a mig i llarg termini per produir un canvi de model. I finalment vull acabar amb un missatge d'optimisme, en el sentit que si per primera vegada la Unió Europea contempla en els objectius 2020 la creació de capacitats, si realment ens ho creiem, si realment ho podem implantar, no tinc cap mena de dubte, que amb la base que tenim a Catalunya serem els millors en crear capacitats, perquè tots els que esteu aquí tindreu un paper fonamental. Res més i moltes gràcies. Anat bé de temps? Bé, ara és el torn de vostès. Sisplau, ja saben que el tràmit per demanar la paraula és molt senzill, és aixecar el braç amb una certa visibilitat, sobretot de les persones que estan més allunyades d'aquesta taula, per intervenir-hi.
Bona tarda. Bona tarda, senyora alcaldessa. Sona bé el que dieu. Sona bé i ens agrada a molts. Jo sóc Francesc Vilà, d'una empresa d'economia social que es diu Cuina Justa. Us voldria fer només una pregunta. Què us sembla que valdria la pena fer nosaltres o amb els veïns a Espanya respecte a l'ALISMI pensant en el futur? Perquè l'ALISMI és una història agradable, maca, que té protagonistes catalans com en Trias i altres, gent del suc, però no us sembla que ha quedat una mica antiga? No solament que no se la creu ningú, sinó que no la compleix ni el Chichi. Ara. A veure, mira, precisament jo em vaig ocupar que Sant Cugat la complís, perquè, a veure, ens les hem de creure les coses. Però sense cap mena de dubte, aquesta legislació té uns anys i probablement s'hauria d'actualitzar. El que no podem obviar o no podem oblidar és que, i malauradament, en aquest país i a l'estat espanyol, si no aprovem lleis que obliguin, doncs voluntàriament ens costa molt. I per tant, hem de treballar i poder abordar doncs, l'actualització, però sense cap mena de dubte seria molt positiu que tinguéssim aquesta sensibilització a nivell de societat perquè no ens calguessin lleis com l'ALISMI. Però bueno, això és una tasca que s'haurà de desenvolupar i de ben segur doncs, aquí hi ha diputats i diputades que, bueno, que estan al cas d'aquesta qüestió. Però jo el que us diria és això, no? Que bé, no? Que aniríem a una societat en què no calgués que tinguéssim percentatges. Més preguntes? Hola, sóc en Xavier Puig, sóc de la Confederació, que és la patronal de les entitats del tercer sector de Catalunya. Jo no sé si preguntar, fer reflexions i compartir-les i que tu també responguis i diguis el que penses. Quan comentaves que el sector mediambiental es marca objectius, jo crec que el sector social i la política social a Europa també se'ls ha marcat i per això en el seu moment hi havia l'estratègia de Lisboa i es marcava uns objectius de pobresa en el nou mil·lenni que ara es concreten en l'estratègia 2020 i allà es parlava de la reducció de la pobresa i es posaven xifres i no s'han complert. I no només vull mirar Europa perquè clar, cada estat nacional tenia la responsabilitat de fer uns plans nacionals d'inclusió. Tant el govern d'Espanya com el govern de Catalunya, com també la recomanació de fer els plans locals d'inclusió, cosa que a Catalunya doncs, ha costat el seu. Sí que és veritat que hi ha hagut un impuls des del govern per promoure aquests plans locals, però bueno, és una cosa que està costant. Per tant, sí que jo crec que sí que s'ha intentat mesurar, però alguna cosa passa a Europa, a l'estat del costat, i a Catalunya i als governs locals, que costa de que aquests objectius que ens marquem els fem realitat. I hi ha alguna cosa que té a veure, que estarà bé que en reflexionem, no? I sobretot els que es dediqueu a la política, de que possiblement una de les coses que haureu de fer és treballar per tots aquests plans que es fan des de la política i que no s'estan donant a terme, us van restant credibilitat. I jo crec que la política aquesta època està en hores baixes. I aquí tenim un compromís ciutadà de tothom, de revaloritzar, com deies tu ara al final, en un d'aquests reptes finals, no? De tornar a creure-hi, perquè si no estem com bastant llestos. Si no en aquests moments, clar, els moviments socials ens passen per la dreta, per l'esquerra i per totes bandes.
Aquesta era una de les reflexions. L'altra té a veure amb la llei de racionalització i sostenibilitat del règim local que promou l'Estat espanyol. Quan hem anat a parlar amb el govern de l'Estat espanyol, amb el ministeri que s'encarrega de les administracions públiques, ells ho reconeixen clarament, és un tema de control econòmic. No? Hi ha un risc important i estem molt preocupats des de les entitats, segurament les empreses, però també des de les professions socials, no? Que tot, bueno, que es destrueixi molt del que hem aconseguit, i ara estic parlant d'aquest país que és Catalunya, que és la qualitat dels serveis que tenim aquí, no? Passar que alguns ajuntaments no tinguin la capacitat de decidir a un ens superior portarà a desdibuixar les realitzacions en el territori a grans empreses que ja ens està passant, que estan gestionant serveis, però que treuen la naturalitat, el ser propers d'aquelles entitats locals que han anat sorgint arrel de que han vist que hi ha necessitats socials i s'han anat fent i s'han anat creant per cobrir determinades necessitats socials de les persones. Estem molt preocupats, i des de lo que jo represento, que és una patronal, estem molt preocupats perquè creiem que això es pot destruir llocs de treball, pot destruir empreses, poden destruir entitats que generen doncs, ocupació, riquesa i... Bueno, jo no sé a aquest nivell si compartiu aquesta reflexió. També ara, en aquesta pugna que hi ha entre l'Estat espanyol i Catalunya, tenim la llei catalana també que a nivell de règim local. Una de les preocupacions que també estem tenint de que ara aquí no fem diferents nivells i creem més nivells del que ens pertoquen, perquè si alguna cosa fa falta és racionalitzar també l'administració pública i no creem més nivells del que tocaria. Vull dir que ara està parlant d'ajuntaments, consells comarcals, les vegueries, la Generalitat. Bueno, no caiguem en aquest error i espero que des de la política, des del Parlament, siguem capaços de fer l'anàlisi i també preguntar què pensen els ciutadans al respecte d'això. A veure, en l'última reflexió, molt d'acord amb el perill que suposa aquesta racionalització i aquest perill doncs, de desfigurar el que en aquest moment està funcionant i realment està funcionant bé, perquè si no estés funcionant bé, en aquest moment tindríem doncs, bueno, la gent al carrer demanant que se l'atengués, i vol dir que en aquest moment els equips bàsics, les entitats que estan treballant en el territori estan treballant bé i estan fent doncs, una contenció espectacular. Jo aquí m'haig de mirar en profunditat com acabarà la llei, però sí que crec que això és salvable amb un conveni de delegació de la Generalitat, que serà la competent, a cada municipi. Per tant, aquest és un tema que comencem a parlar i que haurem d'establir doncs, molt bé, perquè de la mateixa manera que Generalitat doncs, fa el contracte programa, pugui doncs, fer aquest conveni exprés de delegació que mana a aquesta llei, i per tant crec que nosaltres hem d'intentar mantenir el mateix model que tenim. Però bueno, això és la meva opinió, jo abans no sé si és la de la directora general, però jo crec que hauríem d'anar per aquí per mantenir l'estabilitat i el model que en aquest moment ens està funcionant. El tema Europa és que Europa ha estat totalment incoherent, perquè d'una banda ha fixat uns objectius socials, però d'altra banda ha aplicat unes mesures econòmiques d'austeritat que ha deixat a cada estat que les apliqués, i ens trobem que un estat espanyol doncs, que s'ha dedicat a fer 0-6 anys partides pressupostàries, les ha deixat, totes les polítiques infància, 0-6 anys, les ha deixat eliminades. O què ha fet? Doncs totes les polítiques actives per l'ocupació les ha deixat eliminades, clar. El problema és quan no tens marge de decidir com apliques aquesta austeritat. I amb això posaré un exemple potser molt simple, però Ajuntament de Sant Cugat, tenim marge i tenim possibilitat. Què hem fet en el nostre pressupost? Doncs sí que hem fet retallades, però les hem fet on nosaltres hem decidit. Per què? Perquè tenim uns impostos propis
que són el 54% del nostre finançament, amb una base doncs, molt sòlida, i això ens ha permès doncs, dir a on apliquem les retallades, i tant, hem tret una línia d'autobús, hem doncs, mantingut molt menys els carrers i molt menys els parcs, i em sap greu que els que estan avui aquí a Sant Cugat doncs, podran dir, alcaldessa, això no està del tot bé, és veritat, però en canvi no hem hagut de retallar en cap cas escoles bressol, ni hem prescindit de cap treballador ni cap treballadora del Patronat Municipal d'Educació, no hem hagut de retallar en cap cas en serveis socials, a l'inrevés, ho hem pogut incrementar. Per tant, en el moment que tu tens autonomia per aplicar aquesta austeritat, pots orientar com l'apliques, però en el moment que no tens autonomia i que qui t'està marcant ho està fent amb els criteris, doncs, absolutament, al meu entendre, erràtics, doncs ens trobem amb la situació que ens trobem. Per tant, és cert, no hem pogut complir objectius, però perquè hi ha hagut algú, en aquest sentit hi ha hagut un poder públic que no ha tingut cap intenció de complir aquests objectius, li han interessat uns altres. I després dir-te que en els moviments socials, a mi no m'incomoda gens que hi siguin, és més, m'agrada que hi siguin, interlocuto amb ells contínuament i bé, la política avui doncs realment està molt desacreditada, ho sabem, jo crec que hi ha gran part i vull creure que la majoria dels que ens dediquem a la política ho fem per vocació de servei públic, nosaltres sabem que no ens hi estarem tota la vida, hi haurà, bueno, que això és temporal, venim a fer un servei a la nostra comunitat i per tant tots aquells moviments que posin en alerta situacions que no estem abordant correctament, doncs han de ser benvinguts, els hem d'acceptar com a polítics. Com a polítics no podem dir, ai no, ens interessa la plataforma i parlar amb ells, la plataforma per la hipoteca, ens interessen tots els moviments socials, perquè els moviments socials ens estan dient que hi ha alguna cosa que no estem abordant adequadament. També és veritat que després des de la posició política nosaltres hem de poder dir fins aquí podem arribar o fins aquí no. Per exemple, el tema doncs, d'un conflicte que tenim en aquest moment. No? Els ajuntaments estem obligats a cobrar les plusvàlues a les persones que doncs, estan desnonades o donen l'habitatge en dació en pagament. I no tenim opció legal per no cobrar aquestes plusvàlues. És un contrasentit. Com tu li cobraràs a una persona que acaba de perdre l'habitatge? Li cobraràs l'impost. Llavors, què hem fet els diferents ajuntaments? Doncs hem fet acords per suspendre aquests cobraments. Tots, però el nostre interventor ens diu, recorda, alcalde, alcaldessa, recorda que abans de la prescripció jo ho reclamaré això, perquè si no entres en una situació molt delicada, és a dir, ens podrien fins i tot acusar de prevaricació, de dir, escolti, vostè no està gestionant bé els diners públics. Per tant, aquí, que podem tenir fins i tot molta complicitat amb moviments socials, necessitem també a vegades fer entendre als moviments socials que arribem fins a un punt i que a partir d'aquí l'administració local té un topall i que són altres administracions les que han d'actuar. I en aquest sentit, dir que es va plantejar per part de Convergència i Unió a Madrid que canviessin aquest punt precisament de la llei hipotecària, ho va defensar, no sé si el Carles o algun company del Carles, i ens ho van denegar. I això ens hauria anat molt bé que hagués sortit aquestes qüestions com a excepció a cobrar la plusvàlua, perquè sincerament jo no em veig amb cor de cobrar-li la plusvàlua a una família que està en una situació desesperada. També ens trobem en aquest marc i l'hem de saber jugar. Més preguntes? Bé, jo sentim... No hi ha cap, de moment. Has fet un apunt que hi ha hagut un cert remor. Sobre el paper de les subvencions, podries explicar-nos una mica el teu concepte? Sí, a veure, què vinc a dir? Hem de,
col·laborar, hem de cooperar, però l'administració, que som tots al final, i l'administració gestiona els recursos de tots, té uns recursos limitats. Per tant, hem d'intentar plantejar models de l'administració en la que hi hagi una, bueno, un cofinançament, que això jo crec que ho feu la majoria de vosaltres, no sé per què el remor, però jo crec que ja ho feu. És a dir, l'administració seguirà col·laborant, però el que no podem plantejar, o aquells projectes, la viabilitat dels quals es basa única i exclusivament en un recurs públic. No podem, perquè no ho podrem aguantar. I per tant, hem d'anar a buscar altre tipus de recursos. I aquí és quan desenvolupava la tesi de, bueno, que jo crec que s'està treballant i s'està fent, d'agafar doncs, empreses, agafar doncs, fundacions, agafar bé, diferents agents, perquè entre tots puguem desenvolupar un marc en el que doncs, puguem fer acció social amb la vostra, que això també és important, amb la vostra personalitat. Cada entitat del tercer sector té la seva personalitat, té les seves bases, té els seus principis, per tant, que pugueu desenvolupar aquesta acció social amb doncs, la màxima llibertat, però sense doncs, estar dependents de la subvenció pública. Perquè nosaltres, en aquest cas em poso el barret no, de la Diputació de Barcelona, que traurem el 2014 convocatòria de subvencions per a entitats del tercer sector, però els recursos no arriben a tothom, per tant, us demanem sempre aquest cofinançament, de dir de què més disposes perquè el projecte sigui viable. Em referia a això. Bé, jo aprofundiria en aclariments, diguem-ne conceptuals, que és el del retorn social. Fins a quin punt et pots trobar amb l'argumentació per part de les empreses que ells ja compleixen amb els deures, diguem-ne, fiscals i legals d'un determinat marc legislatiu, i aleshores aquest retorn social pot ser, diguem-ne, un afegitó molt discrecional i discutible, no? Sí, a veure, jo crec que això s'ha d'estudiar en profunditat. De fet, ja comencen a haver-hi empreses que plantegen doncs, l'anàlisi de la ROI, i per tant hauríem d'anar per aquí, intentar consensuar uns indicadors d'aquest retorn, no? Com podríem, com a país, desenvolupar aquest concepte. Per tant, no és fàcil, no, però crec que seria molt interessant, i seria molt interessant pels municipis poder-hi incorporar. Perquè mireu, els municipis que ens trobem quan tirem endavant doncs, els diferents concursos, les licitacions, doncs ens trobem que moltes vegades nosaltres prioritzaríem empreses properes, però no podem fer-ho, la llei no ens deixa fer-ho. En canvi, si per llei poguéssim incorporar un criteri en aquest sentit del retorn social, probablement tindrien molt més retorn social les empreses properes que no empreses doncs, o grans o multinacionals, que el retorn social en el territori realment el fan molt poc. Bé, hi ha alguna pregunta més? Bé, doncs en tot cas, diguem-ne, clouríem aquí aquest fòrum, agraint-li a vostès l'assistència i sobretot no ja a la presentadora únicament, sinó a la nostra ponent, tant en la seva condició de vicepresident de la Diputació com a alcaldessa de Sant Cugat. Jo tinc un amic que és veí, és un anglès, veí de Sant Cugat, i està realment content de ser veí de Sant Cugat. Això és un bon símptoma, no? I ell sempre em parla de l'Smart City, però no únicament en el concepte tecnològic de l'Smart City, que és potser el més fàcil i tòpic, sinó d'intel·ligència de ciutat i de la seva gestió. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Penso que en Francesc Vilà, quan ha dit que ens ha agradat, ens ha sonat bé el que deia l'alcaldessa, en recollia bastant doncs, el pensament de la majoria de les persones que estem a la sala. Moltíssimes gràcies, i recordar
que el proper Fòrum Social Pere Tarrés està previst pel divendres 29 de novembre i tindrà com a convidada a Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya. A partir de dilluns vinent ens podrem ja inscriure a la web, doncs, en aquest fòrum del dia 29 de novembre. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat.